A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. Hola, hola, tornem a estar aquí. Benvingudes i benvinguts a un nou capítol del Piscolabis. Avui tornem a estar tots tres a l'estudi. Sí, i enviem una salutació i una abraçada a la Rosa i l'Alba, que per raons vàries no poden acompanyar-nos. Feu-vos un xarrup de sake, que comencem. El Piscolabis del Cultius, el podcast que et deixarà amb ganes de més. Bueno, molt bé, Gavino, ho has fet molt bé. Eh? La meva primera vegada. No és la primera. No és la primera, sí. Crec. Bueno, no ho sé. I aquesta beguda, avui recomanem una beguda que ja podem intuir, no?, cap on anem, Maria, aviam. I tant, però abans deixeu-me explicar-vos què és el sake, tot i que és una beguda molt coneguda i possiblement la gent ja ho sàpiga, però per si de cas hi ha algun despistadet, el sake s'obté de la fermentació de l'arròs. En aquest país és més conegut, en el seu país, el Japó, com el Nihonshu, o licor japonès, tot i que el seu nom tècnic precís és Seishu, que és el que consta a les ampolles. I, de fet, he portat una ampolleta de les que vam comprar al Japó per fer un petit tastet de sake. Us ve de gust? Molt bé, Maria. Sí, i tant. Perquè no havíem tingut piscolabis des que va venir la Marta. O sigui, clar, des de la nostra truita vegana, que no, no teníem piscolabis real. Però quina ampolleta tan mona. Us la van deixar entrar? La vau facturar? La vam facturar. He portat 4 gots, n'he portat un per tu, Dani. Oh, el nostre tècnic, quina il·lusió. Llavors fem un petit tastet de sake. Sake. I està fred, a més. Sí, perquè l'he portat de la nevera. A més, el sake s'aguanta molt fred. Oh, sí, molt bé, sí. Molt bé. Es pot prendre calentet, també, però no val molt la pena. No val molt la pena, directament. Bueno, és com el whisky aquest calent d'Escòcia, típic. Ai, bueno, no ho sé, no l'he tastat mai aquest whisky, però té pinta de ser... Bueno, quan vagis a Escòcia, sí, no, whisky caliente. Vinga, agafeu un gotet. Vale. Aquí tens el teu. S'ha de fer alguna cosa, Maria? Mira, que ensenyo l'ampolleta aquí, a la pantalla. Home, si no t'han pagat, no... Sake del Japó. Estàs fent publicitat. I no, ells ho veuen d'un glopet. Bueno. Com xin-xin. Sí, fem un salut, xin-xin. Xin-xin. Salut. Salut. La gent està bevent. Ah, clar, això és molt poc radiofònic. Zero. Hem begut un gotet de sake. Què us ha semblat, bé? Bueno. És durillo, està bé. Durillo. És una mica... És de hierbes, aiguardent de hierbes, no? Bueno, o t'agrada o no t'agrada. Ja, bueno, però és una mica orujillo. Sí, és bastant sacó. És orujesco. I ara que hem entrat així una mica amb calor amb aquest xarrup de sake, estem preparats i preparades per començar, amics i amigues del Piscolabis i del Cultius. Soc la Maria Pérez i avui us parlaré del Japó. Caram. Bueno, Japan disco. Japan electrònic i, aviam, és que no us mereixeu menys. Com ja sabeu, el passat mes de novembre amb el Josep ens vam casar, i ho sabeu perquè vau estar convidats al casament. Però esperem que tots els oients no? No, però dic, vosaltres ho sabeu per això, i encara no hi hem pogut fer el nostre viatge de nuvis, la famosa honeymoon, que es diu, i va ser aquest mes de març, de l'11 al 25, que vam marxar al país del sol naixent, Japó, o com ells l'anomenen, Nippon, que precisament vol dir això, país del sol naixent. Explicar tot el que vam viure i veure al Japó aquests 13 dies, perquè hem de descomptar els dies de vol, ens ocuparia més d'una secció, així que per senyar-me una miqueta el temps establert, faré un passeig més pel Japó cultural, per temples, jardins, i acabarem un tastet gastronòmic, d'acord? M'agradaria destacar, abans de tot, que és un país preciós i és, sense cap mena de dubte, el país dels contrastos. Hi ha una barreja entre tradició i modernitat que conviuen en perfecta harmonia, fent que precisament aquest sigui un dels encants i atractius principals del país. Destacaria així com en termes generals l'educació dels seus habitants, somrients i agradables, sempre et saludaven amb un ohayo, que és un bon dia, o amb un konnichiwa, una bona tarda, o un arigato gozaima, que vol dir moltes gràcies, així d'una manera com... Que ben super... fet, És que és el que vaig dir més en tot el viatge, perquè és com moltes gràcies. T'has fet la U en 13 dies. No, no m'he fet la U. En aquestes tres paraules sí, però... O el currículum, Així ho ficaré potser en compte... Doceres de japonès. En compte una miqueta. Però la qüestió és que eren una societat molt agradable, molt simpàtica.
I deixem que et tallin un momentet aquí, sí, perquè, de fet, tot això que són tan polites, tan majos i tal, això és una cosa que ve de la Segona Guerra Mundial, alerta. Ah. Perquè tota aquesta estètica del kawaii, que és aquesta estètica de cookie, mono, que també està molt reflexat a l'anime i al manga, tot això ve de la Segona Guerra Mundial, perquè ells anaven amb els nazis. Clar, sí, sí, és el que anava a dir, recordeu, de l'eix. Claro, sí, perquè sí. Com a veïns de la Xina, ells havien d'estar a favor, no, d'aquesta lluita contra el comunisme. I per això, quan va acabar la Segona Guerra Mundial, ells van dir, merda, merda. Bueno, es pot dir, no? Ja feia molt que no deia... Es pot dir, sí, està, no? Bé, bueno, està bé. Ja, no sé. Estem en el bàndol equivocat de la història, no? I per això van voler donar aquesta visió més cookie per netejar el seu nom a la vista de la comunitat internacional, no? Exacte. A més, hem de dir que és un país molt net, no hi ha cap paper a terra, a cap lloc dels serveis públics, està brut, tot impecable, zones públiques, parcs, places, jardins... De fet, fan goig, i això és una cosa que és molt envejable, perquè aquí l'estat de les zones públiques a vegades deixa molt que desitjar. Però aquesta netedat ve des de l'escola, perquè ells estan a infantil com després a primària, tenen unes hores de servei comunitari on el que fan és netejar els lavabos de l'escola, el pati, les classes, etc. I entenen que un espai net és un espai pel bé comú i és una funció responsabilitat col·lectiva. Per això és un país molt net. Però no tot que es diu flors i violes, perquè també tenen les seves coses negatives, gestionen molt poquet les emocions, són molt addictes a la feina, continuen sent una societat molt patriarcal, les dones sí que tenen un lloc important dins del que seria l'espai públic, però les tasques de les llars, l'espai privat, continua sent pràcticament el 100% femení, però sí que és veritat que no he vingut a dir les coses negatives del Japó, sinó que he vingut a parlar de cultura i patrimoni, i he dividit la secció per ciutats. Llavors, molt bé. La primera és el monstre japonès, que és Tòquio, la capital, la ciutat sense final. Nosaltres, de fet, estàvem hospedats a la planta 25 d'un hotel, que és molt graciós, que es deia New Otani, i des de la finestra no vèiem el final dels edificis. De fet, Tòquio és una ciutat, Tòquio i voltants, és una ciutat que té 14 milions d'habitants. Dues Catalunyes. Dues Catalunyes en un espai molt reduït, i tenen un problema, i és que a nivell horitzontal ja no poden créixer més, per tant, creixen verticalment. I l'Skyline de Tòquio ja comença a ser un skyline ple de gratacels i edificis altíssims. El nostre hotel mateix tenia 55 pisos, perquè us feu una idea. És una ciutat preciosa, però tot és molt modern, perquè, com ha dit la Guio, després de la Segona Guerra Mundial, les grans ciutats japoneses, Tòquio, Osaka, van quedar pràcticament arrasades, així que molts edificis estan reconstruïts a imatge i semblança de la seva primera construcció originària i podent reaprofitar una miqueta el que van deixar, que no va arrasar les bombes. Llavors, temples és el que més van visitar, i els temples són o xintoistes o budistes. Llavors, per explicar una miqueta la diferència entre els dos, ho faré molt ràpid. El budisme tots el tenim una miqueta més per la mà, no? Que és una doctrina filosòfica basada en els ensenyaments de Siddhartha Gautama, el Buda històric, però en canvi el xintoisme no està considerat una religió, és un conjunt de creences, que bàsicament és l'arxipèlag japonès, que tot gira al voltant dels kami. Sí? Els kami són divinitats que habiten totes les coses, especialment coses de la natura i dels paisatges. De fet, heu vist la pel·li El viatge de Chihiro? Heu vist que ella està com en un onsen, que són uns banys públics, on hi ha com a molts personatges. Sí, que són com déus. Són kamis, sí. D'acord? Són com tots els déus de la natura. I és important destacar que el xintoisme, en aquest cas, no està liderat per cap autoritat religiosa, i els kamis poden venerar des dels santuaris a nivell familiar, petits, fins als grans que hi ha a les ciutats, als pobles, a les places, etc. Vale? Llavors, coses importants. A Tòquio van visitar un santuari xintoista i un temple budista. Allí els xintoistes són santuaris i els budistes són temples. Uh-huh. Se'ls anomena diferent perquè així es pugui diferenciar. Els dos reconstruïts de la dècada dels 50 i amb poquets elements originals. El primer va ser el santuari xintoista de Meiji, en honor a l'emperador que el va fer, que era Meiji, a inicis del segle XX. És el més espectacular del santuari, és precisament on està ubicat, que era un bosc d'uns 700.000 metres quadrats, on hi ha més de 120.000 arbres i on hi ha més de 365 espècies diferents. Una per cada dia, tu. Exacte. És molt xulo perquè quan entres a les zones de temple sempre hi ha un tori.
Els toris els teniu controlats, sabeu el que són? Els arquets. Les portetes aquestes, que poden ser com de fusta o de pedra, que al final és un espai que separa del que és el món com espiritual, on habiten els déus, del món terrenal. Llavors, tu per passar, primer has de fer com una salutació, una reverència, i has de passar pel lateral, perquè el centre està com destinat als déus. Únicament hi poden passar els déus. I és una qüestió com molt bonica. Allí vam poder presenciar com els monjos que tenien cura del temple canviaven de torn i feien com una espècie com de ritual preciós. I allí també vam fer una oració xintoista, que és molt xulo, que per fer-ho primer t'has de rentar les mans, t'has de rentar la cara i t'has de rentar la boca, com l'aigua com a element purificador. Et poses com davant de la sala principal, però fora, fas dues reverències, piques dues vegades de mans, tornes a fer una reverència i llavors pots fer l'oració xintoista. L'oració budista és igual, però no has de picar de mans, no has de fer el soroll. És una mica diferent en aquest sentit. Llavors, parlant de temples budistes, vam assistir a l'altre, que és el de Asakusa Kannon, o Sensoji, que és el més antic de Tòquio. La seva fundació, de fet, inicial, és del segle VII, i destaca per la seva grandària, els grans toris que hi ha a les entrades, les grans divinitats a banda i banda amb cares molt horroroses per espantar els mals esperits, i sobretot també destaca una pagoda, que són aquestes construccions com en diferents alçades de 5 pisos, que és espectacular i es veu al voltant, es veu espectacular. I deixa'm que et talli un momentet, sí, perquè això que comentaves abans, fa una estona, no?, de que després de la Segona Guerra Mundial les ciutats quedaven arrasades i que, per tant, a tots aquests temples els van refer tal qual, perquè en la concepció de l'art d'Orient no hi ha tot això que tenim a Occident dels artistes, els grans escultors, els grans arquitectes. Per tant, tots aquests temples estan fets tal qual estaven fets, perquè no hi havia necessitat de... O sigui, no hi ha aquesta necessitat de necessitem fer, o per exemple aquí, no? Per exemple, tot el de Notre Dame, no? Ah, s'ha destruït una cosa que era de Viollet-le-Duc o del gòtic francès. Com ho fem? Ho hem de fer diferent perquè no podem reconstruir igual perquè estem en una altra època. Allí ells no tenen aquesta idea perquè és un temple per la divinitat d'una manera oriental, no? Que on l'important és per la divinitat no hi ha una autoria. I és per això que tots els temples estan absolutament iguals que en el seu, inici. El seu origen, sí. Exacte, ja està, volia comentar això, perdó. Exacte, de fet tots són, perquè ens ho va dir la guia, si no haguéssim pensat que era el temple originari perquè estructuralment sí, eren com igual. La majoria d'aquests temples... Que ni tan sols tenen allò que fem aquí, no? De, diferenciar ja l'antic, sí, no? Sí, ja que ho restaurem, doncs que es vegi la restauració, no, allí exacte. Això no és lo important. Aquí també tinc restauracions dolentes. Però bueno, ja seguim altre debat. No m'atreieu minuts, que em porto 12. Bueno, pel principi de tot. Vale. Llavors, vam visitar una zona que es diu Hakone, al costat del Mont Fuji, que és una zona volcànica, preciosa, i vam anar a veure un museu a l'aire lliure, que és el Museu de l'Aire Lliure de Hakone, on hi ha un pavelló dedicat a Picasso, amb la seva ceràmica, amb algunes obres, moltes escultures de Henry Moore. Vam veure els primers cirerers florits i els únics, sí, perquè va fer molt de fred i no em vam enganxar cap més, eren uns que floreixen molt aviat. Després vam visitar Nara, que és una de les ciutats també principals, és una capital històrica del Japó. Vam visitar el temple de Todaiji, que és del segle VIII, amb l'estàtua de Buda més gran del món, amb 15 metres d'alçada i 300 tonelades. Està al voltant, sí, està envoltat aquest temple del Parc dels Cérvols. De fet, els cérvols són animals sagrats pels japonesos perquè creuen que reencarnen els déus i són protectors. I, de fet, tot el parc està ple de cérvolets que el que fan és, alguns descansen tranquil·lament, altres segueixen una mica dels turistes i altres et donen copets perquè els hi donis unes galatetes que venen allí, que són unes galatetes sense sucre i que no els hi poden fer cap tipus de mal, que es diuen Shinka Sensebi, i que si no te'n dones compte i estàs una mica encantat, a mi, per exemple, em va mossegar la panxa perquè estava així com amb la galeta perquè em fes una foto i el tio estava en plan... A més, ells et fan com una reverència, sí, això estan com molt acostumats als turistes i crec, em enganxa la panxa. Clar, tu jugant ja hi tenia ganes. Sí, exacte. Són venerats des del període Edo i són preciosos. I us vull explicar que allí em vaig comprar aquest llibret, sí, que al Japó hi ha com a molta tradició als temples de quan els visitis, que et facin un segell de que has visitat un espai sagrat. Llavors, és un llibre que, si el veieu, està ple de... Cada pàgina és un segell d'algun dels temples que vaig visitar al Japó. Llavors, això t'ho fa un monjo. La part vermella és segellada, però la part negra, sí, és feta amb tinta i amb la seva cal·ligrafia en plom. Has fet el Camí de Santiago, però... Bueno, és una mica aquesta idea, no?
evidentment, no és gratis, sí, has de pagar uns dinerets, però bueno, és un record bonic i al final per ells és important que tu t'interessis com per tenir un record del seu temple. Llavors, ja deixem a banda Nara, ens traslladem a Kyoto, que Kyoto és una ciutat que sembla treta d'un conte, de fet és la capital històrica del Japó, conserva tot aquell passat imperial que diu la cançó dels Amics de les Arts, i el temple més famós el coneixereu perquè és el que surt a la pel·li Memòries d'una Geisha, no sé si l'heu vist mai, aquell que és negre amb molts toris, i és el famós santuari de Fushimi Inari del segle VIII, que està caracteritzat precisament per això, per tenir més de 1.000 toris pagats per particulars, perquè és un temple, Inari vol dir guineu, i les guineus són com representacions de la bonança econòmica. Llavors, allí la gent que volia tenir una bona bonança econòmica, si tenia molts diners, pagava un tori, i si en tenia gran i si en tenia pocs, doncs pagava un tori petitet i deixava com allí. Les capelles aquí, que les capelles de les catedrals es pagaven. Exacte, i està molt xulo, etcètera. Perquè allí et venen com unes... com uns plafonets de fusta en forma de cara de guineu, d'Inari, i al darrere tu pots escriure com un desig i dipositar-ho allí. La guineu està representada una mica de bonança econòmica, però també està representada una mica com amb la bonança en general del que tu vulguis com demanar a la vida. ¿Vale? Vam visitar un altre temple que es diu Kinkakuji, o pavelló daurat del segle XIV, que és espectacular perquè està tot recobert de pa d'or. En el seu moment no era un temple, sinó que era la residència d'un shogun. Un shogun és un samurai, els samurais eren com els líders polítics del moment, no era tant l'emperador, eren els shoguns, que era, es deia Ashikaga Yoshimitsu, però després va passar a ser un temple. Sí? I el que és més espectacular és el gran jardí japonès que hi ha al voltant. De fet, està ubicat al mig d'un estany que s'anomena Koyochichi, que significa mirall d'aigua, i les fotos... És molt bonic perquè sembla que estigui com reflexat, no? Exacte, al mirall. Vaig super malament de temps, he pogut fer únicament la meitat del capítol, així que, si us sembla bé, en un altre capítol acabaré el que em com falta. Vulguis, perquè... Tens 5 minuts, però. Tens 5 minuts. Continuaré, però com que no podré acabar, m'agradaria poder acabar un altre capítol, o ja ho filaré, o potser ho podem ficar al Cultius, com un dilluns artístic, la continuació. Un article, també. Exacte, també podem fer un article. Al costat d'aquest temple pavelló daurat que us he dit, hi ha el bosc més espectacular de bambú de tot el Japó, que és el bosc d'Arashiyama, i és important destacar que d'aquí vam visitar un altre espai sagrat que es diu Sanju Sangendo, i aquest és molt, molt, molt espectacular perquè és un temple budista que ens van fer descalçar, no es podien fer fotos, i destaca perquè hi ha 1.001 representacions de la deessa Kanon, que és la deessa de la pietat dintre del budisme, cada una diferent, feta per una persona diferent, d'or. I llavors és el temple més llarg de tot el Japó, fa 120 metres, i llavors tu camines al voltant veient aquestes escultures i la veritat és espectacular. I per tancar una miqueta amb Kyoto, vam visitar el barri de Gion, que és on hi ha el barri de les geishas, però que no es diuen geishas a Kyoto, es diuen geiko i maiko. Geishas es diuen a Tòquio. Sí, tenen una nomenclatura diferent depenent de la zona del Japó, i les maiko són les aprenent de geiko. I llavors vam anar al barri on hi havia les casetes amb una plaqueta de fusta que ficava el nom de les noies que estaven aprenent a ser geikos en aquest cas. Llavors, paro aquí perquè, si no, hauria de començar ara ja com en una altra zona i no vull deixar-ho com a mitja. El que sí que vull dir és que el Japó és com un país espectacular, és un país de contrastos, és un país que sempre dic que una vegada a la vida s'ha de visitar, també sobretot si ets fan de l'anime, perquè nosaltres vam comprar moltíssimes cosetes d'anime, de Bola de Drac, de Sakura, de Sailor Moon, de l'Estudio Ghibli, de One Piece, etc. Llavors tenim ara al pis un conjunt, una secció així una miqueta friki de tot el tema de l'anime, que és la veritat és que ahir no el consumeix la gent jove, sinó que ho consumeix tothom, gent jove i gent gran, contra la visió que hi ha aquí una mica, no? Que l'anime potser és de gent més jove o així una mica friki. Bueno, perquè va arribar més tard, no? Ara sí, ja sou més grans, ara no? Ara som més grans, no? Però inicialment, no? Aquesta... Bueno, i també perquè, bueno, són i 18, queda molt poquet, però jo vull dir que perquè per allà, el que és el manga i l'anime, hi ha manga i anime per nens, també per adults, i hi ha de tot, igual que, per exemple, a Itàlia passa amb els titelles, que per nosaltres els titelles és de nens petits, infantil. Però a Itàlia hi ha titelles d'adult, hi ha titelles... Exacte. És com que és un tipus de cultura molt concreta que ens ha arribat només la part infantil, exacte, però que està a tota la societat, ja està. I
per no acabar amb Itàlia i tornar al Japó una miqueta, vale, dic que em queden com unes quantes parts, que les acabaré el proper dia i que ho deixem aquí, d'acord? Vale, doncs hem de marxar, per tant, fins aquí el programa d'avui, tot i que si ens seguiu en xarxes veureu moltes més coses. Moltes gràcies a Ràdio Ciutat de Tarragona per cedir-nos un cop més l'espai, el nostre tècnic, el Dani, i ja sabeu que us podeu escoltar cada 15 dies. Fins la propera. Fins la propera. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.